100 anys de motor a Viladrau. Aquí teniu una petita prèvia d'aquesta sisena trobada de motos i cotxes clàssics en commemoració a aquests 100 anys de motor aquí a Viladrau. En Ramon Tapioles ens fa arribar aquestes imatges on podreu escoltar l'Eli Carnicer que ens en fa 5 cèntims de lo que està passant ara, en aquests moments, a Viladrau. Autos històrics. Bueno, hola, bon dia. Aquí des d'Històrics tenim a l'Eli Carnicer des de Viladrau, que ens explica amb la fresca el dia d'avui. Hola, molt bon dia a tothom. Benvinguts a Viladrau, al bressol del motor des de ja fa 100 anys. Avui ens convoquem en aquesta sisena trobada de cotxes i motos clàssiques en commemoració d'aquest centenari i ho fem al millor lloc que podíem trobar per tenir aquesta bona representació de motos i cotxes. A l'Espai Montseny, aquí on s'hi allotja l'exposició 100 anys de motor a Viladrau, amb diferents àrees temàtiques, on a través de fotografies, objectes, vivències i grans cartells expositius podem conèixer el bo i millor, la crem de la crem del que ha succeït en aquest bressol, no només de proves esportives, sinó també de grans figures representades com a icona, evidentment, per a gran Antonio Zanini, que avui també esperem tenir-lo amb nosaltres. Hem habilitat un set aquí, com, no?, enmig d'un set televisiu improvisat per poder anar coneixent a diferents figures rellevants del motor. Curset de regularitat que a hores d'ara ja està en marxa, impartit per en Joaquim Malzina i en Vicenç Llenes. Totes les claus per aquesta temporada 2022, per no perdre la pista i afinar al metre tots aquests traçats. Per tant, bona lliçó per començar. Posteriorment tindrem ocasió de veure el documental també commemoratiu dels 75 anys de Montesa, La història d'un somni. De fet, així ho diu, la vida d'un somni, una aventura empresarial i esportiva que ha forjat un mite irrepetible. En coneixerem tots els detalls per part de treballadors, extreballadors, grans pilots i sobretot una família permanyer que s'estima d'allò més el motor, que passa per aquí Viladrau també. I després, a banda de diferents protagonistes que ja en tenim en aquest parc tancat, acabarem amb la tradicional foto de família, la foto irrepetible, la que dona la volta a la rotonda d'entrada del poble de Viladrau, per tots aquells i aquelles que avui han portat el seu clàssic. Així us esperem, doncs. Ja sabeu com s'hi va, no? Carretera i manta. Sí, sí. Ui, el cotxe vell i el GPS modern. Us esperem, doncs, exacte. Molt bé. Salut i gas a la vida. Gas, gas. Gràcies, Eli. Gràcies. També tenim aquí el Zanini, que està signant uns cotxes d'escalèctric del Pere Freginals, però justament aquests cotxes són els que ens va conduir el Zanini. Vale? O sigui, tot suma. I fins aquí aquesta prèvia d'aquests 100 anys de motor a Viladrau, avui dissabte 8 de gener. Més tard, en Ramon Tapioles ens farà arribar les millors imatges i vídeos d'aquesta diada. Autos històrics, subscriviu-se al canal.